primer lloc, el que sí trobem és que hi ha hagut una evolució quantitativa a l'alça de l'associacionisme, és a dir, cada cop hi ha més gent associada, s'ha duplicat en relació, per exemple, a l'any 2000. En canvi, el que no hi ha hagut és un augment similar del que és el voluntariat o de la gent que s'implica a les associacions. Això en aquest cas va de baixa, és a dir, cada cop el percentatge d'associats que s'implica en la pròpia associació és menor. Això, per una banda, és una de les tendències que veiem. Una altra de les tendències és que hi ha associacions que creixen molt, com pot ser les associacions professionals, per exemple, però també associacions més aviat postmodernes o de causes postmodernes, com poden ser la defensa dels drets dels animals, els ecologistes, el moviment per la pau, tema de desenvolupament nord-sud o tercer món, etc. Aquestes associacions han crescut molt, sobretot per la banda jove. Altres, en canvi, van en davallada. Van en davallada no vol dir que necessàriament que perdin associats, sinó que es queden, d'alguna manera, tenen menys pes específic dins el total d'associats. Aquestes són sobretot organitzacions religioses, partits polítics i sindicats. Les que en canvi creixen sobretot perquè tenen d'alguna forma una onada de gent jove que s'hi afegeix, que és per on creixen, lògicament, i curiosament en aquesta gent jove el que sí detectem és, gent jove vol dir generacions normalment després de, o sigui, per sobre, vull dir, nascudes per sobre de l'any 65, i aquestes generacions el que sí que detectem és que hi ha una gran presència femenina. Una gran presència femenina que és, a més, inèdita històricament. És a dir, abans teníem una realitat associativa masculinitzada, ara el que tenim és una realitat associativa que a mesura que les noves onades, la proporció de dones envers els homes és de 2 a 1, comença a feminitzar-se de forma creixent. I, per tant, estem assistint a una tendència, a un canvi de tendència, que segurament portarà molt breu temps a una realitat associativa catalana més aviat feminitzada, quan veníem d'una que fa 20 anys estava més aviat clarament masculinitzada. Llavors, l'altra qüestió és que el que sí que detectem és que aquest creixement per part de la gent jove i per part de la gent que són sobretot dones, com més jove és, més és un creixement clientelar. Clientelar és en el sentit del que deia abans, és a dir, aquest associacionisme clientelar passiu, pagues la quota, estàs a l'associació, però en canvi t'impliques poc a l'associació o menys. És a dir, justament els que s'impliquen menys són aquelles associacions que estan envellides, que van perdent una mica adeptes, però que els seus membres estan més implicats. És a dir, sembla ser que les noves generacions siguin més individualistes i en aquest sentit siguin també més postmodernes, en definitiva, més de compromisos febles, però s'associen, però clar, després els costa més adquirir lligams dins l'associació. Si tenim en compte que estem en una societat creixement individualista, això no necessàriament ha de ser dolent, però sí que té una part, diguéssim, problemàtica, que és la part, diguem-ne, en què l'individualisme o l'accés d'individualisme el que fa és descohesionar socialment, trenca lligams amb el col·lectiu, amb la societat. El problema quan tenim això és que, clar, la societat mateixa se'n ressent. Això ho veiem també a les associacions. De fet, això li passa a tothom, li passa a la família, li passa a l'escola i li passa també a la realitat associativa perquè li està passant a tots els àmbits socials. La realitat associativa se'n ressent sobretot per la seva crisi de voluntariat. Per tant, està molt afectada per això i, per tant, hauria de reaccionar. Com reaccionar? Home, segurament hauria de reaccionar intentant canviar algunes coses perquè es puguin fer el que s'intenta fer, o el que s'ha d'intentar fer tota la societat, que és conciliar els valors individuals que han vingut per quedar-se amb els valors col·lectius. És a dir, està molt bé la realització personal, però es pot realitzar un personalment també en termes socials, en termes col·lectius. Per fer això, segurament caldria socialitzar més en el que és l'associació, però no només amb el que fa l'associació i el que te'n pots aprofitar, sinó el que és l'associació, com funciona per dins, etc. I relaxar les estructures jeràrquiques. El que sí que hem detectat és que a la mesura que la gent es troba que té més control sobre la situació i són experiències més autogestionàries, s'implica força més. En canvi, quan troben jerarquies molt rígides, que les veu llunyanes, normalment la tendència de la gent és a fugir de tot el que sigui institucionalitzat. Llavors, la manera seria desinstitucionalitzar i també, evidentment, entrar en una mena d'educació en valors que justament vagi d'això, és a dir, de conciliar valors individuals i valors col·lectius perquè ho necessiten les associacions, però també perquè ho necessita la societat.